cal, tu fas aquesta, jo faig aquesta i aquesta la fem entre tots. El jurat de la 6a edició dels Premis Blogs Catalunya ha premiat els articles sobre noves tecnologies que el periodista de Cardedeu, Albert Cuesta, escriu cada setmana al diari Ara. El seu blog recopila tot el que escriu en diferents seccions del diari i suplements. El premi l'acredita com a millor blog professional en l'àmbit de les TIC i és un espai destacat que reforça la presència del català a internet. Són una demostració claríssima de la importància de la potència que té la presència del català, de la nostra llengua, a la xarxa, probablement molt per sobre del que li correspondia pel nombre de parlants que som. L'Albert Cuesta, que és membre de la Junta i conductor del programa Borregos i Carquinyolis de Ràdio i Televisió Cardedeu, és col·laborador habitual en molts mitjans catalans.